dia a tothom. Us explicarem avui l'ús del qüestionari com a eina d'aprenentatge, d'acord? Serà un enfocament una mica diferent doncs, del que potser hem fet més habitualment, que és l'ús d'aquesta eina o d'aquesta activitat del Moodle com a eina doncs, per fer avaluació, ja sigui a distància, com dintre d'una aula de la universitat. No? Llavors, els objectius serien aquests dos, val? Que ja són molts. Coneixerem les opcions que ens dona el qüestionari per dissenyar activitats d'aquest tipus, d'acord? I explorarem les eines que el qüestionari, a partir de totes les respostes que ens fan els estudiants, ens ofereix per fer seguiment d'aquestes respostes i per fer una anàlisi de tant del qüestionari com de totes les preguntes que hem utilitzat, d'acord? Llavors, veurem. Primer intentarem descriure la finalitat d'aquest tipus de qüestionari i els seus trets principals, d'acord? Després, el que faré és basar-me en un exemple concret, amb respostes ja d'estudiants. Veurem com consultar i com revisar les respostes que han fet els estudiants, així com mirar d'analitzar l'esforç d'aprenentatge que han fet els mateixos estudiants. Val? I, per últim, el que farem és intentar identificar les preguntes que poden tenir algun tipus d'error de formulació o de configuració i que, per tant, doncs, serien susceptibles de revisió per part dels docents. Vale. La següent és què no veurem. El que no veurem és un pas a pas de com es genera i es configura un qüestionari. Val? Tampoc veurem com es creen els diferents tipus de preguntes del banc de preguntes i tampoc veurem com es contesta un qüestionari. D'acord? Per aquestes coses tenim una pàgina, tenim documentació i manuals d'ajuda suficients i no sé si, ara fa temps que no fem el webinari específic amb aquestes qüestions, però en qualsevol cas entenc que si us heu apuntat avui per estar aquí al webinari és perquè o feu servir qüestionaris o ja teniu experiència prèvia, diguéssim, d'acord? Llavors, aquest tipus d'activitat, en clau de qüestionari d'autoavaluació, la idea és que l'activitat o la qualificació que obtingui permeti al mateix estudiant saber si ja en sap prou, no? O cal dedicar més esforços a l'aprenentatge d'aquella matèria, no? Ja sigui d'un tema concret, d'una assignatura o d'una assignatura concreta, d'acord? Després, l'estudiant, cada vegada que respon a aquest qüestionari, vale, pot revisar on ha fallat i reforçar els punts més febles. Un cop fet això, pot repetir la prova fins que consideri, tantes vegades com consideri, fins que valori en funció de les seves expectatives si ja domina prou la matèria o no la domina. D'acord? O sigui, la idea seria que sigui una eina que estigui a la seva disposició i a la disposició del seu autoaprenentatge. Val? De la mateixa manera, l'activitat permet que se sentin coneixements a base de practicar i practicar. D'acord? Sobretot si les preguntes van canviant. Val? Que això és fent ús d'una de les opcions que ens dona el qüestionari, que és utilitzar sempre preguntes diferents, un sistema de preguntes aleatòries, que, tot i que l'estudiant respongui el qüestionari una segona vegada, la probabilitat de que tingui les mateixes preguntes doncs, sigui molt baixa. D'acord? Per la part del docent, com a docents podem veure l'evolució de l'aprenentatge dels alumnes, sobretot dels que hagin fet més d'un intent. D'acord? Hem de tenir clar que com més intents facin, com més ús facin d'aquesta activitat, doncs més informació tindrem. El que ens permetrà també és detectar aquelles preguntes que més fallen i analitzar el motiu de per què fallen. Val? Si és perquè no hem formulat prou bé la pregunta
o simplement perquè hi ha un error de formulació o un error de configuració, d'acord? De la pregunta en concret. I llavors, en els casos, o sigui, vinculat amb el primer punt, no? En aquells casos que puguem confirmar que algun coneixement doncs no s'ha adquirit de la forma que esperàvem, podrem emprendre les accions de reforç oportunes, tant a nivell presencial, doncs de repetir explicacions o plantejar activitats de reforç, ja sigui a l'aula o a l'aula virtual, d'acord? O sigui, a l'aula presencial o a l'aula virtual. Llavors, quines característiques a nivell del Moodle té el qüestionari amb aquesta finalitat, val? Tenim l'opció de deixar el qüestionari sempre disponible o acotar-lo en un temps determinat, en un espai de temps determinat. També podem limitar el temps per cada intent si pel tipus de preguntes la velocitat de resposta és important, d'acord? Evidentment, perquè la prova sigui autocorregida, hem d'utilitzar preguntes que potencialment permetin aquesta autocorrecció. Per tant, les preguntes obertes que requereixen la revisió del docent doncs no serien susceptibles de fer servir en aquests tipus de qüestionaris. Per altra banda, és fonamental, en la línia del que deia sobre l'autoregulació de l'estudiant, pel que fa poder valorar si ja en té prou o vol continuar treballant amb aquesta activitat, que pugui respondre a les preguntes tantes vegades com consideri. D'acord? Per això és adient doncs, no limitar el nombre d'intents. Llavors, fent ús i de cara a evitar que la prova sigui sempre la mateixa, vale? I que, per tant, el fet de memoritzar les respostes doncs, permeti treure un 10, no? El segon intent o el tercer intent, el model ens ofereix principalment tres opcions que són complementàries i no excloents. La primera és la possibilitat, en les preguntes de múltiple opció, de verdader o fals, doncs barrejar el que és l'ordre de les respostes, A, B, C, D o verdader o fals, val? Que vagin alterant l'ordre, d'acord? El segon és barrejar l'ordre de les preguntes dintre del qüestionari. Que en la primera pregunta doncs, no estigui sempre en primer lloc, sinó que cada vegada, aleatòriament, es barregi aquest ordre. I la tercera opció seria fer ús de bancs de preguntes perquè la pregunta que se li presenta a l'estudiant s'agafi aleatòriament d'aquesta categoria o d'aquest conjunt de preguntes. D'aquesta manera, fins i tot podem definir que cadascuna de les preguntes, o per blocs, les tres primeres, les tres segones, s'agafin d'una categoria en concret. Val? Llavors, l'últim punt és important perquè crear aquests tipus de recursos impliquen bastanta feina. Llavors, és important que això ho puguem aprofitar a base de, o sigui, en els cursos, en els anys acadèmics posteriors, d'acord? És tot completament reutilitzable. Llavors, com us comentava, la sessió d'avui la basarem en un qüestionari real que han contestat alumnes reals i una miqueta les característiques d'aquest qüestionari són aquestes que veieu en pantalla, d'acord? Són preguntes d'àmbit tecnològic, concretament d'enginyeria informàtica i matemàtiques, sobre conceptes i procediments. El qüestionari està compost per 25 preguntes aleatòries, agafades de 5 categories diferents. El qüestionari està obert durant tot el període lectiu de l'assignatura. Com us deia abans, no hi ha límit d'intents. L'estudiant el pot respondre totes les vegades que vulgui. En aquest cas, van optar per l'opció de fer servir una pàgina per pregunta. O sigui, l'estudiant no, al mateix temps només veu una sola pregunta, però la navegació és lliure. És a dir, quan està la pregunta 10 o quan passa per una pregunta, si no té clara la resposta, té opció a posteriorment de tornar i revisar-la i respondre-la. D'acord? O sigui, es pot moure per les 25 preguntes lliurement. Es barreja l'ordre de les preguntes en tot el qüestionari.
barregem les opcions dins de les respostes d'opció múltiple. En aquest cas, aquest qüestionari té preguntes de tipus aparellament, no? Dos columnes, elements, quatre elements aquí, quatre, no? D'aparellar, elements i resposta múltiple, d'opció múltiple. Un cop l'estudiant contesta, el qüestionari pot revisar tota la informació de tot el que ha passat allà. És a dir, què ha contestat, si és correcte, quants punts té per cada pregunta, si ha contestat malament pot veure quina és la resposta correcta. D'acord? En aquest cas, a l'assignatura on hi ha el qüestionari hi ha 41 estudiants matriculats. D'acord? I en aquest cas, no, el qüestionari aquest no té pes en la qualificació de l'assignatura, tot i que aconsellem que en tingui algun. Val? Hi ha opinió per tot, en aquest sentit, però nosaltres considerem, o almenys jo considero, que donar-li una petita puntuació, encara que sigui una dècima, dues dècimes de punt, en la qualificació final, doncs, pot provocar que alguns estudiants que en condicions normals no l'utilitzarien, no el provarien, doncs els portin a fer-ho. En aquest cas, després, quan mirem els registres, quan mirem les dades sobre les respostes dels estudiants, veureu que dels 41 només l'han utilitzat 30 estudiants, bueno, només 30 estudiants, que és un 75%, és un nombre prou positiu, però potser si se li hagués donat un petit pes en la qualificació, aquests 11 estudiants, algun més, molt probablement s'hauria animat a utilitzar-lo. I potser l'hauríem enganxat, l'hauria utilitzat un cop, hauria vist que potser li pot aportar molt, doncs, a l'hora de preparar algun examen en pes de nota, etc. I, bueno, però ja us dic que opinions per tot. Val? Llavors, aquí, bueno, tinc una miqueta de pauta del que us vull ensenyar i en quin ordre, més que res per no perdre'm i per no passar-me del temps, tampoc. Llavors, el que farem és accedirem al qüestionari, val? Que el tenim aquí. Val, llavors, dintre del qüestionari, un cop s'ha tancat, aquest qüestionari ja està tancat, ja els estudiants ja no el poden respondre, tot i que l'accés a aquesta informació es pot tenir estant el qüestionari obert perquè els estudiants el puguin respondre. D'acord? El primer pas per veure què ha passat dins d'aquest qüestionari seria anar a veure el nombre d'intents. Clicaríem el nombre d'intents i aquí el que tenim és moltes pàgines amb, bueno, ja hem vist que teníem 487 intents. Val? La diferència entre el que són intents i el que són estudiants que han contestat. Val? Aquí veiem, en primer lloc, un estudiant que es diu, bueno, són estudiants reals, us comentava, però tenim les dades personals anonimitzades i llavors, bueno, ens crea uns noms i cognoms així estàndard amb el numeret aquest. Llavors veiem que l'estudiant número 6, no?, doncs té diferents intents, uns quants, d'acord? Llavors ja passem al següent estudiant, d'acord? Llavors, al peu d'aquesta pàgina d'intents veiem una gràfica on veiem la distribució de les respostes. A diferència dels exàmens, vale, on les distribucions acostumen a ser més homogènies, en una activitat d'autoavaluació doncs, ens podem trobar molta més dispersió aquí. O sigui, aquí el que tenim és quants estudiants en l'intent que han obtingut la nota més alta tenim en cadascuna de les qualificacions. No? Aquí veig que la distribució la fa, hi ha 20 valors, mig punt cadascun, de 0 a mig punt, de 0 i mig a 1, etc., fins a arribar al 9 i mig 10, que aquí veiem que és la millor nota. Tingueu en compte això, que el nombre d'intents era il·limitat, que els estudiants han arribat a treure més d'un 9 i mig, doncs, contestant al qüestionari 5, 6, 7, 8 vegades, etc. D'acord? La diferència entre una prova evaluativa i aquesta, doncs, bueno, i sobretot si saben que tenen intents múltiples, doncs, clar, en una prova tenen un sol intent, saben que allò va per nota, doncs potser el nivell de concentració serà
serà més elevat que no pas entrar aquí i provar a veure què, no? I A, B, C, D, doncs, aleatòriament, a veure què surt, no? I és molt probable que molts, en determinats moments, entrin simplement a provar i a veure què passa aquí dins, d'acord? Llavors, en la taula aquesta, de cada intent, fixeu-vos que el que tenim és dades. Primer, les dades de l'estudiant, tenim l'estat. Podria passar que l'intent hagués començat però que no s'hagués completat i aquí sortiria, doncs, iniciat, no? Altres estats. El temps que ha estat, no? La diferència entre l'inici i el fi. Tenim la qualificació global obtinguda d'aquell intent. I aquí tenim el desglossat de les preguntes que té el qüestionari, en aquest cas n'hi ha 25, podríem continuar una miqueta més cap allà, amb la resposta que ha fet a cadascuna de les preguntes. D'acord? Llavors, en principi, bueno, en aquesta pantalla... Bueno, sí, us volia comentar aquí baix de tot. Aquí baix, al final de la taula, ens mostra... Bé, això està paginat, però ens mostra les mitjanes, val, de les puntuacions. Aquesta d'aquí seria la mitjana de la puntuació global obtinguda per tots els estudiants, per aquells 400 i escaig intents que hi ha, 480, em sembla que eren. I aquí el que tenim és nota mitjana de cadascuna de les preguntes. Què passa? Són preguntes que us comentava que eren aleatòries. Llavors, aquesta dada no és massa significativa. Si el qüestionari fossin 25 preguntes, en les que aquestes 25 preguntes són per tots els estudiants i no són aleatòries, són 25 preguntes concretes, aquesta informació ens podria donar una primera informació de possibles preguntes que calgui revisar, no? Preguntes en les que la mitjana ens sortís molt baixa, molt baixa, molt baixa, hauríem d'anar a mirar a veure què ha passat allà, no? A veure si hi ha hagut un error de formulació, si l'enunciat no estava del tot clar, difícil d'entendre, no? O fins i tot el que us comentava, doncs, A, B, C, D, resulta que he posat la correcta a la C i en realitat és la B, no? Doncs, però ja us dic, en el cas aquest de les aleatòries, però en mode informatiu, que sapigueu que l'última fila de la pàgina aquesta, de la taula aquesta d'intents, doncs, ens mostra les mitjanes de cadascuna de les columnes. Val, a veure què més tenim. Llavors, a veure, no deixem res. Val. Llavors, aquí el que miraríem és de veure, per part dels estudiants, quin esforç i quina evolució ha tingut cadascun dels estudiants. Tenint en compte el que comentava abans, que és una activitat d'autoavaluació, saben que tenen nombre d'intents il·limitats i pot ser, doncs, que moltes vegades entrin a provar sense, a vegades, llegir-se amb molt de detall els enunciats de les preguntes. D'acord? Llavors, aquí, a veure, espera, que em sembla que no. Aquesta. Bé, aquí el que dèiem era de filtrar per cognoms, o sigui, a la taula aquesta d'intents, diguéssim, les capçaleres són totes clicables i el que fan és ordenar-nos amb ordre ascendent o descendent. En aquest cas, doncs, ordenaríem els intents en funció de la qualificació més alta a més baixa o a l'inversa, el temps emprat, a més temps, a menys temps, a nivell de dates. Val? Doncs aquí, si cliquem els cognoms, el que fa la taula és agrupar-nos a cognoms similars, en principi el mateix estudiant. I aquí, doncs, podríem veure, a l'hora de valorar, això que us comentava, l'esforç i l'evolució que ha tingut cada estudiant, no? Un estudiant. Veuríem l'estudiant aquest nou, que el primer intent, doncs, ens el fa el dia 1, bueno, aquí passa una cosa una mica estranya, que obre un intent i el tanca una miqueta més tard, uns dies més tard. Però bé, tenim que, a nivell de valorar la dedicació, l'esforç que ha tingut aquest estudiant, doncs bé, ha fet prou bastants intents, no? Que comença de març, 13 d'abril, bueno, n'ha fet bastants. Fixeu-vos que més o menys aquest diguéssim, que el podríem ometre 16 minuts, 18 minuts, 16 minuts, bueno, més o menys el temps que dedica a respondre cadascun és el mateix i
podem mirar una miqueta per sobre l'evolució que ha tingut la qualificació final, no? Un 7.04. Tinguem en compte que les preguntes que respon sempre són diferents. No està responent sobre les mateixes preguntes. 2.60, un 3.04, 5.27, 5.40. Aquí baixa una miqueta, aquí torna a pujar, baixa una miqueta, torna a pujar i aquí hi ha 9.29. Bé, l'evolució, o sigui, sí que ja no és, no és sempre ascendent, però bé, veiem que arriba el 9.29, es dona per satisfet i ja no ho torna a intentar. No? En el cas del següent estudiant que ens apareix, doncs bé, aquest tindria 5 intents, 31 minuts, 12 minuts, 22 minuts, 23 minuts de durada. Bé, comença amb un 7.76, salta un 9.60, un 9.07, es manté més o menys el 9, 9.70, 9.60, seria l'últim. Bueno, una miqueta que sapigueu que fent ús d'aquesta ordenació veiem tots els intents d'un estudiant tots juntets i podem veure una miqueta l'evolució, no? El temps que ha dedicat, una miqueta l'esforç i la dedicació que ha tingut amb la interacció amb aquest qüestionari. Llavors, aquesta pàgina, diguéssim, d'anàlisi de les respostes també ens permet anar a veure tota la informació al detall del que és un intent en concret. Miraríem aquest segon intent d'aquest estudiant i aquí el que veiem és concretament quines preguntes ha hagut de contestar. Val? Incideixo en el fet que les preguntes que veus són sempre aleatòries. Si ara anéssim a veure un altre intent d'aquest estudiant, veuríem que la pregunta 1 no és aquesta, no té res a veure amb aquesta i és una pregunta totalment diferent. Llavors, el que veiem aquí és un resum de la informació que veiem a la taula anterior i el desglossat de cadascuna de les preguntes amb la resposta que ha donat l'estudiant, val? Veiem aquí si és correcte o no és correcte, val? Buscarem una que no sigui correcta, aquesta, per exemple, quina qualificació ha obtingut de la pregunta, en aquest cas, com que la fa incorrecta, doncs un terç negatiu de punt, aquesta que és correcta doncs li dona un punt sobre un punt. El que veiem també és, en el cas de les preguntes que ha contestat malament, quina seria la resposta correcta, no? Una miqueta perquè l'estudiant aprengui, no? Consolidi, bàsicament perquè si fa un, no? Reitero la idea, si fa un altre intent, la probabilitat de que li surti aquesta pregunta altre cop doncs és baixa, doncs aquí li diem quina és la resposta correcta, perquè vagi calant de mica en mica. I aquí veiem, de cadascuna de les preguntes, doncs bé, quan ha iniciat la visualització de l'enunciat i quant de temps ha triat una resposta. No? Aquí, evidentment, el salt d'aquest del temps és en el moment que l'estudiant acaba tot el qüestionari i envia, o sigui, dona per fet, per resposta, el qüestionari i el model és en el moment que calcula o que comprova quines respostes són correctes i quines són incorrectes. Aquesta dada pot ser important en aquelles preguntes on l'estudiant, abans de contestar, doncs, hagi de dedicar un temps determinat a fer uns càlculs, a fer una consulta de material. Doncs, bueno, veuríem una miqueta el temps que ha dedicat a respondre aquella pregunta en concret. Bé, anem a veure ara una eina que és prou potent per veure, diguéssim, a nivell global l'anàlisi del que és tota l'activitat. I després veurem també la informació que ens dona amb el màxim detall de cadascuna de les preguntes. I aquesta informació ens servirà per poder valorar si hi ha preguntes que es mereixen que hi dediquem una mica de temps a revisar-les, doncs perquè les dades que surten a partir de les respostes que han fet els estudiants no acaben de quadrar. D'acord? Llavors, torno enrere, torno aquí als resultats, a la pàgina de resultats.
aniríem a veure les estadístiques. D'acord? Bé, aquestes, evidentment, les estadístiques de cada qüestionari, val, com us deia, estan disponibles per revisió un cop hi ha intents contestats per part dels estudiants. Si no hi ha intents, no hi ha estadístiques. Val? Com més intents hi hagi, com més informació hi hagi, doncs més acurades seran les dades. Un cop tinguem disponibles totes aquestes estadístiques, les podem utilitzar tant per veure el rendiment del grup classe, el rendiment global, com el que us comentava de determinar possibles preguntes potencialment revisables. Bueno, aquí comentar-vos que en funció del volum de dades i tal, aquesta pàgina doncs, pot carregar una miqueta, pot trigar una miqueta a carregar. Aquí suposo que com que ja he estat fent uns clics abans, la informació ja està prèviament carregada i triga poc. Bé, tampoc veurem exactament tots aquests valors que volen dir, però informació que ens pot ser útil, no? El que us comentava, tenim 41 estudiants inscrits o matriculats en aquesta assignatura, però veiem que intents, o sigui, primers intents, al cap i a la fi són estudiants que han fet un primer intent, només en tenim 30, no? Per tant, veiem aquesta diferència, 41 estudiants que tenim, 30 persones, o sigui, 30 estudiants que han interactuat amb el qüestionari d'autoavaluació. Hi ha aquestes 11 que no l'han fet servir. Un total de 484 intents, 484 respostes del qüestionari per part d'aquests 30 estudiants i, bueno, qualificacions mitjanes dels primers intents, de tots els intents, dels darrers intents de cadascun dels estudiants, la mitjana, no? Són dades, com que poden fer molts intents, en principi els últims intents és lògic, no?, que la qualificació surti posterior, ja han rodat una miqueta, que la dels primers intents, els intents millors qualificats de cada estudiant, encara que no siguin els últims, no?, els millors qualificats, la mitjana, bueno, dades així de globals del qüestionari. Llavors, us poso aquí l'enllaç, el tenim a diferents llocs. Després us mostraré que tot el que us estic compartint avui mitjançant aquestes diapos, ho tenim en una pàgina, tot ben ordenadet, tot ben explicat, d'acord? O sigui que ja us la poso de referència al final perquè pugueu consultar-la quan us faci falta. Ara aniríem a veure les estadístiques ja a nivell, diguéssim, més concret del que són les preguntes. Ara veiem informació genèrica, aquesta que tenim en primer lloc, i a sota, a continuació, ens surt anàlisi de l'estructura del qüestionari. Bé, en aquest cas, clar, si el qüestionari, o sigui, la gran diferència aquí és qüestionari fet amb preguntes aleatòries o amb preguntes concretes, però tothom les mateixes. En aquest cas, com que són preguntes aleatòries, en aquest primer nivell el que veiem són dades agregades. És a dir, la primera pregunta, clar, s'han utilitzat moltes preguntes per presentar aquesta primera pregunta als estudiants. Llavors, clar, les dades estadístiques que tenim aquí, si el que busquem com a objectiu és detectar preguntes que puguin ser conflictives o errònies, doncs no ens és massa útil. Llavors, el que ens proporciona el Moodle és, per cada bloc de preguntes aleatòries, és a dir, la primera, en aquest cas, la primera, la segona i tercera pregunta, ens les posa en un primer bloc i aquí ens mostra unes estadístiques, unes games d'estadístiques que fan referència a totes les preguntes que s'han utilitzat en aquestes tres primeres preguntes. És una mica embolic, eh? Aquestes tres primeres preguntes que el que fan és utilitzar o comparteixen preguntes d'una categoria, d'un banc de preguntes, d'una categoria concreta. Val? A la quarta, la cinquena, la sisena fins a la novena, el que utilitzen són preguntes d'una altra categoria concreta. Val? Que, evidentment, hi ha més de tres preguntes en aquesta categoria. D'acord? Llavors, aquestes tres preguntes aleatòries s'agafen d'una categoria i per veure quines preguntes tenen aquesta categoria tenim aquest enllaç de veure detalls. Llavors, si mirem
Els detalls, aquí sí que hi arribem, us comentava abans, que pot trigar una miqueta. Aquí sí que hi arribem al detall de les preguntes en concret que s'han utilitzat en aquestes tres preguntes. Llavors, si bueno, veiem que la primera pregunta, nombres Android, no? S'ha contestat 17 vegades. Sistema operatiu base s'ha contestat 17 vegades. Aquí tenim opció de fer una prèvia de la pregunta, previsualitzar-la, d'acord? I sobre la pregunta, doncs tenim bueno, unes dades estadístiques, d'acord? Podem accedir dins de la pregunta i veure, encara un altre nivell, no? Aquí aniríem, diguéssim, al fonament, al nivell més baix, diguéssim, de detall d'estadístiques que ens proporciona el model. La informació que teníem a la taula, no? De l'índex de facilitat, pes efectiu, índex, etc. Veiem aquí que és una pregunta d'opció múltiple i veiem quants cops s'ha respost cadascuna de les opcions. En principi són 5 opcions, bueno, 4 opcions, més una que és no contestar, que té 0 pes, i veiem que la resposta correcta en aquest cas s'ha contestat 15 vegades, aquesta incorrecta s'ha contestat un cop, i bueno, i algú l'ha deixat sense resposta també. D'acord? No sé si tenim l'enllaç. No, Val, llavors, d'aquesta informació que Moodle ens dona de cadascuna de les preguntes, val, el que farem és basar-nos en aquelles dues dades que Moodle té en compte a l'hora de suggerir-nos que una pregunta és probable que sigui susceptible de revisió o és poc probable que sigui susceptible de revisió. Llavors, el Moodle el que fa és basar-se en això que anomena índex de facilitat i en el que anomena, o sigui, i la combinació de l'eficiència discriminativa. Llavors, què són aquests dos valors, aquests dos conceptes? L'índex de facilitat és el percentatge d'estudiants que han contestat correctament aquesta una pregunta en concret. Val? Llavors, una miqueta el criteri és que si menys del 30% dels estudiants han respost correctament o bé la pregunta, o sigui, això ens, si menys del 30% han contestat correctament, ens mostra que la pregunta és massa difícil o hi ha alguna cosa malament en la formulació, vale? Ja sigui perquè està redactada d'una manera que dificulta entendre l'enunciat o perquè doncs, això hi ha un error d'indicar, no, en la configuració quina és la resposta correcta o quina és la resposta incorrecta. Per contra, si l'índex de facilitat en surt un valor superior al 95%, doncs bueno, probablement és perquè és massa fàcil i no ens serveix massa per discriminar quins estudiants són bons i quins no són bons, no? Ara bé, les preguntes amb un percentatge molt alt també es podrien donar doncs, perquè són casos en què la pregunta és sobre un concepte crític per l'assignatura o perquè els estudiants l'han de dominar en aquell el tema on hi ha el qüestionari. Val? Si no és el cas de que la pregunta sigui crítica o el concepte que es treballa o el procediment que es treballa sigui crític, el que s'aconsella, hi ha literatura al respecte, és que aquest índex hauria de ser inferior al 75%. Si surt més del 75% i no és un concepte crític, doncs, també seria susceptible de revisió des del punt de vista del model, no? Hauríem de posar-hi un nivell una miqueta superior de dificultat. Anem a veure ara el concepte aquest d'eficiència discriminativa, no? Que el nom no ajuda gaire, tampoc. Llavors, tal com us poso per aquí, doncs, el que ens indica és en quina mesura els estudiants bons han contestat bé aquesta pregunta. És a dir, hi ha una correlació entre estudiants que contesten bé el qüestionari, el global del qüestionari, i
fan bé, responen bé aquesta pregunta o responen malament aquesta pregunta. Llavors, si aquest patró d'estudiants bons que responen bé aquesta pregunta no es correspon, o sigui, es dona el cas de que estudiants bons en la resta del qüestionari contesten malament aquesta pregunta, el percentatge aquest, doncs, disminueix. El mateix passa a l'inversa. Estudiants que fallen en la major part del qüestionari i treuen una qualificació global del qüestionari molt baixa i responen bé aquesta pregunta, el que ajuda també és a mostrar aquest percentatge a la baixa, també. D'acord? Llavors, el Moodle, l'última versió del Moodle, per evitar-nos haver d'entrar i tants clics i entrar a les estadístiques del qüestionari i a l'anàlisi de les preguntes una a una per veure aquests dos valors, en l'última versió, en la pantalla del banc de preguntes directament, el lloc on generem les preguntes, podríem agafar aquest primer test, totes les preguntes les agafa d'aquestes carpetes d'aquí, d'aquestes categories de preguntes, aleatòriament. I el que respecte a la versió anterior, aquesta és la versió 4.1, bueno, a partir de la versió 4, el banc de preguntes, diguéssim, evoluciona també amb la versió de Moodle i a part de proporcionar-nos eines de versionat de preguntes, ara si, per exemple, dictéssim una pregunta, es guardaria com una segona versió de la pregunta, sempre tindríem possibilitat de consultar la primera versió, veure les diferències, diferents estats, etc. Bueno, altres opcions que tenim en les preguntes, però en el que us comentava ara, aquí ens mostra aquests dos valors estadístics sobre la pregunta en concret, quan hi ha intents, aquesta primera, si ens posa que no n'hi ha és que no s'ha contestat encara, o no l'han contestat, però no l'han contestat prou estudiants. En canvi, aquelles preguntes que ja tenen un nombre d'intents mínim per poder fer el càlcul, ja ens mostra aquests dos valors, l'índex de facilitat al 83%, eficiència discriminativa al 100%. Val? I a partir d'aquestes dues dades i la combinació d'aquestes dues dades, Moodle ens suggereix si la pregunta en concret és susceptible de revisió. Necessita comprovació, revisió. Aquesta, doncs, ens surt un índex de facilitat molt alt, no? Us comentava abans que aquelles preguntes de més d'un 75%, però aquí crec que ens marca molt probable aquest valor tan baix, no? Aquest valor tan baix indica que aquella correlació que us comentava entre estudiants bons que responen bé aquesta pregunta, doncs, no és bona, és molt baix. Si continuem, aquí poden sortir tres suggerències, o sigui, tres etiquetes per suggerir-nos si cal revisió. Aquesta, tenim la poc probable, la probable i la molt probable. D'acord? Llavors, simplement, sense haver d'accedir a les estadístiques del qüestionari, anant al banc de preguntes, un cop aquestes preguntes s'han utilitzat, doncs podem veure quins suggeriments tenim per part de Moodle, doncs per revisar aquestes preguntes si ho considerem, no? Per descartar errors de configuració, com us deia, o realment que cal que dediquem una miqueta de temps a dissenyar algun tipus de reforç per aquell concepte en el cas de que la pregunta estigui ben configurada i tot estigui correcte. Val? Llavors, això, pantalla aquesta, que és la que hem vist ara, i ja acabaríem resumint, doncs, que un qüestionari d'autoavaluació és pels estudiants una eina, és una mica, tornem al principi, una eina per fer autodiagnosi del seu nivell d'aprenentatge, o a base de matxacar, no? A base de repetir, assentem coneixements, tenim un examen amb un pes considerable, no? Amb un pes a la nota de l'assignatura, doncs, el qüestionari aquest ens serveix, doncs, com a eina d'entrenament, no? Des del punt de vista del docent, doncs, veiem que podem fer un seguiment de l'estat i l'evolució de l'aprenentatge de cadascun dels estudiants o dels estudiants en global, detectar mancances en determinats coneixements per part dels estudiants que han contestat, no? Podem veure les preguntes que més han fallat, si són perquè, doncs, no tenim prous
no hem treballat prou un contingut determinat, doncs, bueno, tindríem la possibilitat de dur a terme accions per posar-hi remei, ja sigui un reforç presencial a l'aula o proporcionar material complementari. I, per últim, doncs, identificar el que veiem ara, no? Possibles errors en la formulació de la configuració de preguntes. 10:43. I el que us comentava, qualsevol consulta que tingueu, bueno, dubtes a través del SAU, i aquí la referència a aquestes dues pàgines, que una d'elles és la de... Ja t'ho obrirem, la dels qüestionaris, que això hi arribem, en totes aquestes pàgines, i arribem a través del menú aquest d'ajuda, que tenim a la pantalla inicial del campus virtual, manuals d'ús, aniríem a la wiki aquesta, i aquí, bueno, tenim un petit cercador, que si posem doncs, qüestionari, aterraríem a la pàgina del qüestionari, aquí tenim tots els tutorials del pas a pas, de com generar un qüestionari, dels possibles paràmetres. I aquí tenim l'apartat aquest, no?, que seria bàsicament el que us he anat explicant aquests últims 40 minuts, que és estadístiques i informes del qüestionari. D'acord? I aquí, bueno, tindríem una miqueta doncs, tot el que hem anat veient. Teniu, diguem, tot detall, no?, de que cadascun dels valors estadístics que veiem en el global del qüestionari, en el detall de les preguntes, en el cas aquest que hem vist de les preguntes aleatòries, bueno, una miqueta que utilitza Moodle pel fet de suggerir-nos el nivell de probabilitat de revisió d'una pregunta. Doncs ja està. No sé si... Deixo de compartir. No sé si teniu algun dubte, molts dubtes, si alguna cosa que no hagi quedat prou clara. Sí, teníem a la Mireia que ha fet un parell d'aportacions al fòrum, que ara obre el micro i et comenta. Hola. Moltes gràcies per la presentació. Abans d'entrar a allò del banc de preguntes, has explicat, estaves a la pàgina de les notes i tal, amb tots els alumnes, que has ordenat per cognoms, per veure el número d'intents que havia fet cada alumne i tal. Hi ha alguna manera agrupada de veure això més fàcilment? Alguna per exemple, quants intents ha fet un alumne o quina és la nota màxima que ha tret, coses així. O sigui... Sí, agrupar els intents d'un mateix estudiant per veure-ho de manera agrupada. Sí, que no? Sigui més automàtic, que no hagi d'estar mirant tant, saps? O sigui, no, veieu la pantalla ara? Si no, veus, sí. Mireia? Sí. Mira, aquí, des del... O sigui, la pantalla aquesta d'intents, el que podem veure aquí és... tenim una sèrie de filtres i el que li podríem demanar, no sé si vas per aquí, és que de cada estudiant ens mostri només el darrer intent. No sé si és això? No. O sigui, quan tu ens has ensenyat aquesta pantalla, has ordenat per ordre els cognoms i tal, i ens has estat explicant doncs, què podem veure. Sí. Però al final requereix temps per part del docent de... Pues a veure quants en té, no sé què, i és com molt aproximat. Llavors, com que Moodle fa tantes coses, la meva pregunta és si hi ha alguna cosa que ens puguem descarregar o que podem visualitzar, igual que després hem vist l'altre, sobre quants intents ha fet cada alumne, quina és la nota mínima i màxima, jo què sé, coses així. D'acord. Vaig ara als informes del curs, en principi. Clar, el que passa que aquí, com que he fet una importació només de les dades d'usuari, no sé si tindrem aquí... Sortirà 8 d'això. Ah, no, que hi ha 42 estudiants. Clar, em surt que no l'han contestat. Bé, però això pot tenir a veure. Que a nivell d'aula virtual, vale, ja estic fora del qüestionari, tenim alguns informes, o sigui, tenim possibilitat de consultar la interacció que han tingut aquests estudiants amb totes les activitats del curs. Vale? I una d'elles és aquesta de la participació del curs. A veure, l'informe d'activitat... Clar, aquesta és des del punt de vista de l'activitat, bueno, aquest informe en concret és des del punt de vista de l'activitat, clar, 108, els dos usuaris són els meus dos de proves, clar. Penseu que... Sí, jo suposo que aquí ho veuríem, clar, ja,
Concretament, és un espai aquest de prova, he copiat les dades d'una altra banda, canviant els noms dels usuaris i tal, i per això aquí no se'm mostra perquè la interacció dels estudiants no ha sigut amb aquest curs en concret. Però jo crec que el que tu busques seria anar aquí al seguiment, a la participació del curs, clar, però no, em sembla que no dona del tot resposta perquè... No, perquè no dona, diguéssim, per exemple, la qualificació màxima i mínima d'un mateix estudiant. No, aquí te diu no, les vegades que ha accedit i així, però no dades qualitatives del que ha fet el qüestionari, diguéssim. No. El qüestionari, clar, ell s'enfoca una mica més sobre les respostes. Sobre les respostes. No tant des del punt de vista de cada estudiant, quina ha sigut la interacció, això ho agrupa així, llistat aquí. Tenim possibilitats de filtrar-ho, de mostrar un intent només el més alt, etcètera, etcètera, però no ens dona el punt de vista de, no, de cada, un resum, no? Ja t'entenc el que busques, el que planteges. Potser s'hauria de cuinar amb l'Excel, no? Potser si et descarregues els documents, aquesta taula en Excel, tu podries cuinar, però clar, no és automàtic, no. No. Vale. I l'altra pregunta que tinc és, l'última part que ens has explicat de les estadístiques, que quan estaves al banc de preguntes, et sortia si necessitava revisió, l'índex de facilitat i el discriminació. Jo estic amb un qüestionari meu i a mi em surt NA-NA. I sé que ha utilitzat aquestes preguntes. Llavors, aquestes preguntes segur que s'han utilitzat. Sí. Poc, molt. És que, clar, el model per generar tots aquests càlculs necessita un mínim, no sé dir-te ara exactament, si hi ha d'haver un mínim de 10 estudiants que l'hagin contestat, o sigui, perquè aquestes dades que mostra tinguin un mínim de significat, hi ha d'haver un mínim d'interacció. Val? O sigui, si s'han utilitzat poc, és probable que no. En el moment que ell tingui el mínim d'informació que necessita, aquesta informació ja va apareixent. Vale. I necessites que aquestes preguntes estiguin entenc, potser la pregunta és estúpida, però estiguin al banc de preguntes, oi que sí? Que si no, no et surten. Bueno, el banc de preguntes estan totes, O sigui, totes les preguntes que tu dintre una aula virtual utilitzis els qüestionaris estan aquí al banc de preguntes. Vale. D'acord? Doncs pues llavors tinc 25 alumnes que han contestat les preguntes i no em surt. Vale. Bueno, si vols, a través del SAU, envia'ns el cas concret i t'ho miro. Vale. Si puc forçar d'alguna manera el càlcul o puc veure quin és el motiu. Vale? Molt bé. Perquè, moltes en principi, gràcies. Mira, aquestes d'aquí que, no sé, el testo, me'n sortien DNAs d'aquestes també. Sí. Fixa't. I, en principi, aquesta pregunta... Bueno, U0, bueno, clar, no. Aquesta... I a l'ús a tu et surt aquí U, no? Et surt que sí, que sí, estàs utilitzant? Sí, U2. I després entro i em diu, doncs 24 persones l'han contestat, no sé què. Vale. Veus, per exemple, aquesta d'aquí em surt que sí que s'està utilitzant, però, bueno, el 100% però em surt NA encara, no? I no... Sí, suposo que necessita un mínim de... Però, bueno, el cas concret ja el mirem, És que no menjar-me temps aquí, però mirem, mirem. Moltes gràcies. No, moltes de res. A tu per acompanyar-nos. Alguna coseta més? No? Bé, això vol dir que ho hem fet. O ho hem fet molt malament o ho hem fet molt bé. Superbé. Ara li preguntarem al model si és poc probable, molt probable o probable.